us sembla, anirem començant. La Fundació Pesquera de Llach, tradicionalment, se l'entén com una entitat d'estudis culturals, històrics. Avui mirarem de tocar de peus a terra amb una realitat molt present a la ciutat, que és el de les persones que recullen per ratlla, que ens trobem cada dia pel carrer. De fet, aquest any portem dues activitats amb caire social. Vam presentar un estudi social de les entitats de Sabadell, ja fa principis de gener, i a principis de febrer es va fer una radiografia de la pobresa en els barris de Sabadell i es va fer també una ponència sobre l'estat del benestar i fins llocs d'Europa. Avui, per això, comptem amb la presència de dues entitats que hem convidat, perquè elles són les expertes i són les que ho coneixen, que són l'ESCAI, i ens parlarà en Raquel Garola, i Colors del Món, que ens parlarà l'Esther Artigas. Són dues entitats amb llarga tradició. L'ESCAI es va fundar als anys 94-98, per tant, són més de 20 anys, Colors del Món 2012-2014, i després també parlarà la Madi Sol, que és una de les persones que donarà el seu testimoni personal, i després en diàleg amb les dues convidades anirem desgranant quina és la realitat d'aquesta situació. Per tant, jo els cedeixo la paraula a les dues, parlaran les dues, després presentarem el film i després ja entrarem en el cas concret de la persona que ens acompanyi, també com a presentació de quina és la realitat aquesta en la nostra ciutat. Com ho veu? Endavant. Bueno, bona tarda, moltes gràcies per convidar-nos i per poder tenir l'oportunitat de visualitzar aquest col·lectiu i aquesta realitat. Estic molt nerviosa, o sigui que si m'entrebanco o em quedo en blanc, m'heu de parlar. I bueno, comencem. Us presentaré molt breument què és Colors del Món, no? M'ajudarà la Mati, va dir vente pa acá, ho faré tots dos. Colors del Món, com ha dit ell, va sorgir d'una necessitat que vam veure que hi havia... De fet, va sorgir per joves extutelats que es quedaven sense els pisos i els vam trobar en un pis i llavors es van començar a buscar la vida en Ferran i no sé què, i de cop i volta ens vam trobar amb nois que per sobreviure recollien ferralla. El 2014 ens vam oficialitzar, vam fer l'associació Colors del Món i actualment Colors del Món és una entitat petita format per voluntariat, per personal voluntari, que tenim dos objectius bàsicament. Un és ajudar a contribuir amb les necessitats bàsiques, a cobrir necessitats bàsiques, i per altra banda, però que és l'objectiu real, és que entenguin, que sàpiguen, que coneguin on estan venint. Perquè si no ens estàvem trobant amb nois que feia 2 anys, 3 anys que vivien al nostre Sabadell i que no tenien targeta sanitària, que vivien en pisos on no parlàvem amb ningú que no fos de Senegal, no? que eren els pisos patera, que diem, no? I vam dir, ostres, això no pot ser. Han de saber on venen, han de saber quins drets tenen, han de saber quins deures tenen, han de poder aprendre l'idioma, han de poder aprendre... han de conèixer blancs, per dir-ho així, i hem de poder interaccionar, perquè hem vingut aquí pues, per un futur millor, no? Que és el que volem tots per nosaltres i per la nostra família. Amadi, què fem en Colors del Món? Això és la teoria, no? I els objectius, però a la pràctica el que fem és, l'any passat vam atendre 27 joves, menors de 35 anys, i ho fem a través d'activitats, sí? D'activitats, de serveis. Què fem? Explica-ho. En Colors del Món hacemos muchas cosas. Para mí, los Colors del Món ayudan para hacer, nos dan comida cada mes y hacemos taller también. Y la salida cada año hacemos una colonia de vacancia también. Y hacemos muchas cosas y cosemos y nos aprendemos muchas cosas de cómo aprender para hablar catalán o castellano también. Bueno, després si voleu podeu tenir més informació. Si us heu fixat, a fora hi ha una exposició fotogràfica sobre la ferralla. Els productes que hi ha d'aquí els fan ells, el fa ell, el fa la Giraf, el Malang, el Zaka, el Zaka i el Sabe. Ho fan a mà, ho fan artesanals, i la Montse, que és la voluntària, i el Quim també hi participa, i són productes únics on ells aprenen a cosir a màquina. De fet, hem tingut una inserció laboral d'un noi que ens van demanar algú que sàpiga cosir a màquina, doncs gràcies al taller prelaboral que fem setmanalment, doncs aquest noi va trobar feina i fa molt temps que ja està insertat i està superbé. Bueno,
que són productes molt xulos, únics, perquè són únics, i que si mai heu de fer un regal més agrada aquest estil que compteu que aquests nois, bueno, que a més és super solidari i els beneficis van per ells, per poder ajudar a cobrir necessitats bàsiques, vale? De cara a regalets i aquestes coses, tenint-nos molt present. I com a colors del món ho deixem aquí. Ah, dades. Sí, bueno, ens deien que una mica nosaltres atenem a joves ferrallaires i ens demanaven dades sobre quanta gent hi havia recollint ferralla. Aquesta és una dada que nosaltres no tenim i dubto que ningú pugui tenir, perquè és un recurs quan la gent no té cap altra via. Al final recollir ferralla és recollir merda, i això és així perquè és obrir containers una i una altra vegada, on hi ha nanos que agafen, tenen problemes respiratoris per això i no li agrada, nosaltres no hem conegut a ningú. Llavors és l'últim recurs, nosaltres sempre diem, no?, que quan un noi, home, bàsicament arriba aquí i no té papers, té tres alternatives. Una és prostituir-se, l'altra és delinquir i l'altra és fer ferralla. No? Llavors la gran majoria de persones opten per fer ferralla, per sort, però no hi ha dades. És una activitat que entren, surten, que a més a més quan troben una altra feineta ho deixen, que tornen quan es queden sense res. El que sí que us podem dir és que el 90% dels nois de Colors del Món fan ferralla, i extrapolant-ho, jo treballo en una altra entitat amb temes de sensellerisme, però perquè tingueu una mica la visió, no? Hem atès a nivell de sensellerisme 211 persones l'any passat, de les quals 171 eren persones que emigrades, sí? Bàsicament àrabs, i la gran majoria sobrevivien buscant ferralla. Per tant, és un fenomen molt extens. I com a perfils de persones que busquen ferralla, hi ha el perfil de la Mavi, del FACA, de l'Aixerraf, que són joves que pel tema, no? per la seva trajectòria, pel procés migratori, per sobreviure, busquen ferralla, però també hi ha altres col·lectius que busquen ferralla. Els gitanos és una tradició, bueno, és tradicional, abans només recollien ferralla els gitanos, doncs actualment encara continuen recollint ferralla, que el que passa que en unes altres condicions, van en furgonetes o en camions, ells no. I la gran majoria són nanos joves que no tenen papers, no han pogut tramitar papers, però també hi ha una part de persones que estan en situació d'exclusió social que potser tenen papers o no en tenen, però que fa molt de temps que estan aquí i tenen altres problemes de salut mental o de problemes de tòxics, que també sobreviuen, no tenen papers, no han pogut arreglar papers i també sobreviuen per la ferralla. I aquests serien una mica els tres perfils de ferrallaires que tenim a la ciutat de Sabadell. Bé, bona tarda. L'ESCAI va néixer l'any 1993, va ser una iniciativa ciutadana d'un grup de persones i entitats que quan llavors la immigració que arribava en aquell moment era bastant diferent, però quan començar a veure que els agradaria treballar sobre el tema de la immigració per veure com es podia acollir millor a la gent que anava arribant, i així és com va néixer l'ESCAI. Legalment es va constituir l'any 1998, i actualment és una, des de llavors i a continuar fins ara, és una coordinadora d'entitats que agrupa diferents entitats. Aquestes entitats, hi ha algunes que s'han mantingut des del principi i altres que han anat canviant, i actualment la formen 5 entitats, que són la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi, Càritas Sabadell, Comissions Obreres, UGT i la Lliga dels Drets dels Pobles. Llavors, des de l'ESCAI es fan diferents projectes d'acollida i d'assessorament jurídic, principalment. El projecte més gran pel qual s'atén a la major part de persones és l'assessorament jurídic en temes d'estrangeria, perquè a nivell, bueno, en molts països d'Europa, però aquí a Espanya també la llei d'estrangeria és molt complexa i realment és molt complicat arribar a un país, no entendre l'idioma, i tots els tàmits burocràtics que s'han de seguir sense una persona de referència o sense una entitat seria molt complicat que les persones poguessin arribar a fer tots els tràmits que són necessaris. A nivell de Sabadell hi ha moltes entitats, no totes treballen específicament amb immigració, però que tenen a població migrada, i hi ha bastanta coordinació i col·laboració entre diferents entitats, entre elles Colors del Món, Actua Vallès i altres que hem comentat. I també es compta amb el suport de l'Ajuntament de Sabadell, sobretot amb el programa d'acollida i refugi, que és el departament amb el que nosaltres treballem, i de fet tenim un contracte des de fa uns anys amb l'Ajuntament per portar a terme la major part de projectes.
Llavors, a part del programa d'assessorament jurídic, que és el programa més important, també tenim un altre programa d'acollida lingüística que es fan diferents grups de català i de castellà, i aquest és un programa que està portat només per persones voluntàries, que de fet és una valva molt important per l'entitat, perquè sense els voluntaris hi hauria molts projectes que no es podrien tirar endavant, a part de tot el finançament, però els recursos humans molts són voluntaris, són molt importants per a l'entitat. I a nivell de dades, l'Escai atén bàsicament, com hem dit, persones que sobretot que fan demandes per informar-se en temes jurídics i d'estrangeria. Llavors no atenem específicament a persones, no podem separar una mica quines són les persones que es dediquen al tema de la ferralla, perquè diguem que el col·lectiu és bastant més ampli. Llavors, per donar-vos algunes dades, durant l'any 2023 s'han atès 1.706 persones. Per exemple, la primera nacionalitat que s'ha atès és la nacionalitat boliviana, perquè és un col·lectiu que al municipi de Sabadell porta molt temps i hi ha moltes persones d'aquest col·lectiu. El perfil són sobretot dones, i s'han atès 222 persones, que és un 13% de les persones que s'han atès per l'entitat. Si ens fixem una mica més en països d'origen que es podrien dedicar més al tema de la ferralla, per exemple, Marroc, el tindríem en una quarta posició, que s'han atès 157 persones. Senegal, ja ens aniríem a la desena posició, que s'han atès 64 persones, és un 3,7%. Gàmbia, 52 persones. Mali, 21 persones. I Algèria, 19 persones. Clar, aquí és més difícil les dades extrapolar-les a nivell de les persones que es dediquen al tema de la ferralla, perquè ja us comentem que diguem que l'entitat es dedica sobretot al tema jurídic d'estrangeria, i diguem que aquest com és un tema molt vital i molt imprescindible, s'atén a un grup molt, molt gran de persones, i és més complicat extrapolar-lo amb aquest tema. Però això ho comentat ara abans de dir, no? Ja fer-ho. És una cosa per buscar sobrevivir. Yo tengo 40 años. Lo primero que hago es vender series y películas, ¿sabes? Pero es ilegal, pero tengo que vivir. No lo quería, pero es obligatorio. Me decían que buscar en Catalán es mucho mejor, porque tú no puedes tener problemas con la policía a veces, pero si eres mantero o vende cosas de falsificación, siempre la policía te persigue. Porque yo veo que la venta es no futuro, por eso yo puedo chatar para tranquilizarme. No tengo que correr, no tengo que tengo miedo con la policía, porque la policía no me ha dicho nada para coger chatarra, pues más tranquilo que vender series. Des de Mossos us puc assegurar que no es multa a ningú que recull ferralla. Al contrari, pensem que col·laboren amb un bé important, que és el tema del reciclatge. Ells han d'acostumar que les nostres societats generen molt residu de tot tipus i cada vegada tenim més necessitat de reciclar-lo. Per tant, ells també fan una funció social, recullen aquest ferro que el troben a prop dels contenidors o abandonat, de neteja de cases, de fàbriques i de més, i el que fan és portar-lo directament a un centre de reciclatge. Per tant, des de Mossos d'Esquadra ni ho perseguim, ni ho denunciem, ni d'alguna manera o altra prohibim aquest tipus de treball. Cuando llego aquí, está
y buscar chatarra, siempre buscar chatarra. Cuando ganaba poquito, me mandaba a mis niños, mi país, para comer, escuela también. Pero no trabajar, no tiene papel también, solo chatarra. Solo cada día chatarra. Cuando tiene una niña está cuidar también, está pagando poquito, pero sin trabajar, sin nada. En realitat, jo crec que el principal escull o la principal problemàtica de tot això és la llei d'estrangeria, no? I aquí potser és el que veiem més, que la part complicada de la gent que es dedica a recollir ferralla és que ho fan perquè no tenen documentació en regla, probablement, no? Perquè no poden optar a una altra feina, perquè en realitat la recollida de ferralla són feines molt precaritzades, no? Són feines on viuen sota una explotació molt important, on cobren molt poc per tota la feina que fan, són feines duríssimes. Sí, por la mañana salgo a la 9, hasta a la 4 o la 5 de la tarde. Y esto cuando vengo, descanso una hora, hora y media, y luego a las 7 así, me levanto y ir hasta las 10 o a las 11 de la noche y a volver. Treballar per 10 euros o 5 euros, o 30, si tenim molta sort, 12 hores diàries, sota el sol, faci fred, no em faci, amb els carros, no sé si ho heu vist, n'hi ha alguns que van amb màscares perquè tenen problemes respiratoris, haver d'anar obrint totes les escombraries, bueno, pues allà hi ha molts, molts vapors, moltes històries, i hi ha gent que acaba malaltint per treballar a la ferralla. Primero tú tienes que buscar un carro, y dónde puede cargar la que te la que tú encuentras, como hierro, cable, cobre, algo, un zapato, una ropa y todo. Y luego yendo la calle, abriendo el contenedor, o al lado lo que compras, tú lo coges y lo pones dentro del carro, y lo hace y ya está. ¿Cuántas horas al día estás recogiendo? Más o menos 12 horas. 12, sí. Al dia. Al dia. El preu que es paga al quilo de metall és 0,09 cèntims per quilo. Per tant, el que sabem que al final es treuen econòmicament són uns 5-6 euros al dia, eh? Treballant diverses hores, buscant per molts llocs, fer una fina feixuga de portar el carro, de recollir el ferro i portar-lo lloc de reciclatge. Lo compra 9 cèntims al quilo. 9 cèntims. La setmana, més o menys 40-50. Cuando tengo todo recogido, yo lo guardo porque es de noche, mañana por la mañana iré a la fábrica donde se vende la chatarra, puede sacarme 10 euros, 15 euros, 20 euros, a veces depende de la suerte que tú tienes, es lo que tú has comprado. A veces puedes salir todo un día sin comprar 10 euros, a veces puedes comprar 20, 15, así, depende del precio de la chatarra. Porque el hierro pesa mucho, pero no vale nada, vale casi varios céntimos. No se puede tener tanto, ¿no? Vull dir que això és tot un tema a tenir en compte, no? Això, són persones en una situació vulnerable, en una situació inestable, i més amb molt poc altaveu. Llavors jo crec que aquí, per una banda, l'Ajuntament té una feina important, no?, a fer tota aquesta tasca de sensibilització de treball, perquè al final són ciutadans també, no?, igual que jo, igual que vosaltres, igual que qualsevol altra persona, i tenen els mateixos drets, i per tant no s'hi val que una persona estigui sempre en el risc aquest quan fa una activitat per sobreviure, per guanyar-se la vida amb la forma que pugui, i que a sobre, no?, estiguin doblement estigmatitzats i doblement matxacats, en el sentit que en qualsevol moment aquesta persona se la pot enviar cap al seu país d'origen, quan probablement tot el procés per arribar fins aquí ha sigut un procés molt dur, i no ho fan de forma aleatòria, perquè sí, perquè això, sinó que és una cosa molt pensada, molt treballada, segurament han estalviat molts diners per poder fer tota aquesta travessa, i han sigut itineraris molt complicats i molt durs, i una vegada arriben aquí es troben un altre cop amb tot aquest pes a sobre i tota aquesta complicació a l'hora de poder desenvolupar les seves vides. Cuando llego me di cuenta que no es poder trabajar sin papeles. ¿No sabías que cuando llegabas aquí necesitabas papeles? No lo sabía.
El que és interessant és buscar quines són les vies per aconseguir que aquesta gent acabi tenint la nacionalitat, no? I puguin fer tot el procés, tot i que això no es fa precisament perquè demana d'un contracte laboral, demana de, no? De poder tenir la documentació. Vull dir que és un cercle complicat i és difícil amb la llei d'estrangeria vergonyosa que tenim. No és que hi hagi una detenció específica per a aquestes persones, però sí que la Policia Nacional, que és qui té la competència en normativa d'estrangeria, en el moment que detecta que hi ha una persona en situació irregular, que no té permís de residència per estar al país, legalment adopti un expedient d'expulsió. Llavors, aquests expedients d'expulsió poden arribar a una deportació, però no en tots els casos arriba a ser expulsió, però sí que com a mínim per poder anul·lar aquesta expulsió, a l'hora de fer el recurs, s'ha de demanar el canvi per una multa. I aquestes multes poden suposar de 500 a 600 euros aproximadament. Llavors, en el control en persones subsaharianes sol ser més evident, no? I és bastant més exposats a que en algun moment un policia nacional vagi pel carrer fent algun tipus de feina i pugui demanar-li la documentació. Gairebé segur que hagi de pagar la multa, i si no paga aquesta multa, en el moment en què es pugui regularitzar, al no pagar la multa no podrà tenir la targeta de residència. El tema estranger és una norma que ha anat canviant amb el curs dels anys, però la raó no ha anat evolucionant d'acord amb la població, la relació que s'han donat amb la població, i genera també d'alguna manera també respecte al ciutadà una certa estigmatització d'unes persones determinades, que en definitiva són iguals que totes les altres. L'única diferència que tenen és que no han tingut per desconeixement en molts casos. Tenim casos documentals de persones que poden portar 7-8 anys en un país determinat i perquè no saben com funcionen els països, no han fet, per exemple, ningun certificat d'empadronament o no poden establir una data d'arribada, una data d'ubicació d'un país, i això les està dificultant amb el temps i tal, tot el seu procés i tal de naturalització, o en tot cas i tal, de regularització. 9 anys, sin papers, sin nada, no sé. Esto es muy complicado para mí, porque ahora, momento, ahora no puedo dormir bien, no puedo comer bien, está pensando estas cosas. 9 años, no le veo a mis niños sin padre, sin madre. Bueno, amb el temps que portem a Colors del Món treballant, tenim claríssim que el fet de tenir o no tenir papers és un tema d'exclusió. Aquests nois no venen aquí a xupar del bote, aquests nois no venen aquí a cobrar ajudes, aquests nois venen aquí, aquests homes venen aquí a treballar tant com poden per ells, per un futur per ells i també per les seves famílies al país d'origen. Aleshores, sí que tenim claríssim, però comprovat a més, que quan un dels nois aconsegueix els papers, al cap de 2 mesos ja no està a Colors del Món, perquè ja s'ha buscat la vida, ja està treballant, ja no necessita la ferralla. Clar, jo crec que en realitat igual no és tant la multa, no? En el cas de que els multin per recollir la ferralla en si, vull dir, per l'activitat que estan desenvolupant, sinó pel fet d'on provenen, no? Pel fet de l'estigmatització moltes vegades del col·lectiu, no? I aquest racisme encara massa evident a la societat moltes vegades. Mi sueño es trabajar y tengo papeles para ir a ver mi familia y tener una casa también para vivir tranquilo. Y mi sueño es encontrar un trabajo, encontrar los papeles y ayudar a mi familia, ayudarme a mí mismo para arreglar algunos problemas que tenemos ahí. Y luego más adelante si puedo hacer algo para ayudar a los jóvenes como yo que han decidido dejar el país y venir aquí, que podemos quedarnos en nuestro país y ganarnos bien la vida ahí para que no corremos tanto riesgo viniendo en el camino, pagando dinero o cogiendo mucho riesgo que podemos salir caro. Por eso, a ver si podemos arreglarlos esto y para quedar ahí bien. Hay que tener un poco de dinero para llegar ahí, si no, la gente te mira como un fracaso, ¿sabes? Pero por eso, por eso hay que luchar hasta el final. El meu punt de vista personal sobre la situació d'aquests nois. Per mi és admiració.
O sigui, la paraula és admiració i la paraula és aprenentatge de que persones amb tantes dificultats continuïn lluitant cada dia i continuïn mantenint el bon humor, a vegades, quan poden, no? I continuïn dia rere dia, rere dia, rere dia, lluitant pels seus objectius. Viure sense ingressos i viure sense ingressos, sense una esperança de poder tenir uns ingressos regulars, ostres, Déu-n'hi-do, la fortalesa que tenen aquests nois. I aquestes noies, perquè també hi ha noies que viuen en aquesta situació. No tiene trabajo, no tiene papel, pero me encanta aquí. Claro, me encanta, verdad. Ens plantegéssim un dia, no? Tu, jo, tothom que pots, que es plantegés què és viure sense ingressos i què és viure sense papers. Viure sense ingressos, fem una revisió de quan ens llevem al matí fins que ens anem a dormir, totes les coses que fem i tots els diners que necessitem per fer-ho tot. Des dels productes d'higiene, fins al transport que agafem, fins a trucar per telèfon, fins a milions i milions i milions de coses, ja no pensant ni en l'oci ni això. No, estoy decepcionado. Estoy iniciando hasta la final. La seva situació en altres casos. Per tant, tocarem diversos temes, des de la feina, el que s'ingressa, l'habitatge, els papers, el temps de duració, amb la idea de fer-nos una miqueta d'una imatge general de la situació. I també, un cop iniciat, obrirem preguntes al públic perquè també acabem de formar-nos aquesta imatge general de la situació. Endavant. Nosaltres, allà, mami, tendremos que compartir esto, tendrás que contarte mucho aquí. Nosaltres habitualment sempre fem que parlin tres joves perquè les situacions són molt diferents i les realitats són molt diferents. Avui només parlarà la Madi, però sí que és veritat que hi haurà coses que direm, però això és només la Madi, perquè ja dic, cada persona és un món, cada projecte vital és diferent. ¿Empezamos? Sí, vale. ¿Nos explicas por qué te fuiste de tu país? ¿De dónde eres tú? Soy de Senegal. ¿Cuántos años tenías cuando te fuiste? Tengo 25 años antes de venir aquí. ¿Y por qué decidiste irte de Senegal? La situación me ha obligado de quitar mi país para venir aquí, para mejorar mi vida y ayudar a la familia también. Explícanos un poco esta situación. Vamos a concretar un poco. Por ejemplo, en Senegal, ¿hay médicos? Sí, hay médicos, pero son diferentes de aquí. Los médicos de Senegal, antes de ir al médico, antes de entrar, hay que pagar billete primero. El segundo, si tú pagas billete y tú entras, te van a visitar y luego te dice las cosas que tú vas a pagar. O sea, que no hay una sanidad pública, sino que todo se tiene que pagar y si no la gente se muere. Sí. Así de claro. De fet, un dels reptes que tenim nosaltres és que vegi la medicina com a preventiva. Aquí tenim medicina preventiva, no? Ells no la tenen perquè només van als metges quan algú està molt, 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 molt greu. Por ejemplo, las estructuras familiares. ¿Cómo vive la gente en Senegal? ¿Tres en una casa? ¿Cómo son las familias? Como por ejemplo yo, vivimos juntos con familia. Mi padre y mi madre, y hermanos y hermanas. Somos 10 personas. Solo una persona que trabaja, solo mi padre. ¿Y cuánto cobra tu padre? Mi padre cobra cada mes 300 euros.
¿Y esto llega para toda la familia, para poder vivir? Pero aguantamos como él, soy solo mi padre que trabajan y nos ayudan y hacemos poco a poco. Pero por ejemplo, un saco de arroz, ¿no? Allí coméis mucho arroz. Un saco de arroz, 25 euros. A veces más. 50 kilos. Pero no llega un mes. Eso solo el arroz, que es la necesidad más básica. Si empezamos a sumar, las cuentas no salen. Porque en tu familia sois 10, pero hay familias con mucha más gente. Sí. O sea, que vosotros, digamos que sois una familia pequeñita. Lo sí. habitual es que sean familias. ¿Tu padre tiene contrato? No, él trabaja de pintor. Pero el pintor no es un contrato de trabajo. Si alguien tiene cosas para pintarlo, le llamas y va a trabajar con él. ¿Y si tu padre no tiene trabajo, qué pasa? ¿Cobra? No, no cobra. ¿El gobierno no ayuda? ¿No hay ningún? ¿No hay pago? No, no hay nada. ¿No? O sea, que cada uno se tiene que buscar la vida. Sí. Vale. Bueno, amb aquest entorn nosaltres fem activitats amb joves molt més complexes, molt més elaborades, i ara us diríem, amb això que us acaba de dir la Madi, qui se n'aniria del seu país per buscar un futur millor? Sí? Pues, poca gent. Normalment, quan expliquen, la gran majoria de gent decideix que pues, no és, el meu país no m'està donant el que necessito per viure amb uns mínims, i la gran majoria de gent decideix que em vendria un procés migratori. Vale, decides a los 25 años que te vas. Cuando quito mi país, tengo 25. Quito el Senegal de Marruecos. ¿Cómo fuiste de Senegal a Marruecos? Vengo con avión. ¿Con avión? ¿Pero la gran mayoría de chicos van en avión? No. No, no. En este sentido, Amadi ha sido privilegiado hasta Marruecos. Porque cuando llegaste a Marruecos, tenías que salir de Marruecos, ¿no? Sí. Vale. ¿Y cómo saliste de Marruecos? En Marruecos, si tú llegas, pero no es para Marruecos de aquí, no es para avión. Venimos para patear el mar. Tú hiciste de Marruecos hasta ¿dónde llegaste con patera? A las Canarias. ¿Cuánto pagaste? 2.500. ¿Y de dónde sacaste la pasta? Yo hace 4 años en Marruecos para buscar el dinero de patera. Hay mucha gente que se piensa que los procesos migratorios es que decido que me voy de Senegal, de Mali, de no sé qué, y al cabo de, nada, 15 días ya están aquí. En aquest cas, la Madis va estar 4 anys a Marroc treballant per poder aconseguir aquests 2.500 euros. Però la ruta que ha fet la Madi és de les... Bueno, ha sigut un privilegiat. Hi ha una altra ruta que ara no es fa tant, però durant un temps es va fer moltíssim, que era tota la ruta de... Senegal, passant per Mauritània, de Mauritània, a veure, ajuda'm, de Mauritània cap amunt tot el desert. El desert, què passava en el desierto? Què hi ha en el desierto? Màfies. Són màfies. Hi ha màfies, sí. Moltes màfies que els hi roben absolutament tot, les dones les violen a totes absolutament, i moltes vegades arribaven a Líbia. A Líbia hi va haver una època que hi va haver com un escàndol de que tornaven a haver-hi esclaus, us en recordeu? Sí. Tenim nois de colors del món que han patit i ho han vist en primera mà, o familiars seus, igual que altres que han mort per bombardejos a Líbia, i després de Líbia el que fan és Itàlia, i d'Itàlia recorren tot. Un procés així pot trigar 3-4 anys de viatge. Ells han estat 4 anys buscant diners per poder venir, però el viatge relativament ha sigut ràpid. Però hi ha nois que viatjant es passen anys i anys i anys. I decides, consigues el dinero i decides que te montes en una patera. ¿Com és ir en patera, Madi? El patera, primero, te pregunta a los mafias, te pregunta, ¿tienes dinero? Si tú tienes dinero, tú le das y te subes. Cuando tú subes,
te van a decir un algo, te van a decir que es, esto es peligroso para ir a Europa. Tú subes de pateras, son de plástico, la meta una aérea, y si tú puedes ir en medio del mar y si se rompe, todo van a morir. Pero ellos te van a decir esto. Es tú que vas a coger tu responsabilidad, como tú quieres ir en Europa, tú subes. ¿Cómo te sentiste tú? Poco miedo, como dónde voy yo no lo sé. Si voy a morir o no voy a vivir. ¿Cómo era la patera donde tú estuviste? El patera es un patera de 35 sitios, pero el mafias han aumentado las personas, 58 personas. Vale, te subes a la patera, decides que sí, te subes a la patera y llegas... Llego en medio de mar, hay una asociación que se llama Salvamento, que salva la gente que viene en el medio de mar, para ayudar a la gente que viene de África, para ayudarle para llegar en Canarias o Fuerteventura. Antes de continuar, porque ya lo tenemos a salvo, ya lo tenemos en tierra, pero antes, ¿teniu consciència de tota la gent que mor Mediterrani? De les morts registrades, que no les morts registrades des de l'any... Des de l'any 1993? Quantes diríeu? Mig milió. Quant? Mig milió. Registrades, eh? Sí. Registrades, vés a saber. Fins l'any 2022, gairebé 50.000 registrades. 50.000 persones són 50.000 vides, eh? Que no han arribat mai. Que van decidir com la Mari que sí, però que es van quedar en el camí. Ell no, però a Colors del Món hem tingut algun noi que, anant amb la patera, s'han mort i els han agafat i els han tirat al mar, així. Sent en part on era el seu familiar, però què feia allà? Estorbava i posava en perill tota l'operació, per tant, fora. Així és com. I aquí sempre expliquem una anècdota que ens fa posar molt la pell de gallina, de que, bueno, no és només si arriben o no arriben, sinó que el mar al final té les seves complicacions. Es veu que hi ha una zona, jo no hi he estat, però es veu que hi ha una zona que hi ha com molts remolins i que depèn de com vagi la patera, si van molt per un cantó, els veuen des de la costa, la policia els detenen, i si es fiquen molt endins, doncs comencen a entrar en remolins. I un dels nois que havia estat a Colors del Món ens explicava que la seva patera va començar a entrar dins el remolí i que no hi havia manera de sortir, de sortir, de sortir, fins que van dir, bueno, doncs ens morim, ja està, no? Vull dir, ens morim. I de cop i volta van aparèixer uns pescaos, deia ell, després vam descobrir que eren dofins, és que sempre s'ha posat la pell de gallina, que el que van fer els dofins va ser treure la patera del remolí i gràcies a aquests dofins, aquella patera, tots aquells que anaven allà, que eren morts, no era com la seva, sinó que hi havia molts més, estan en vida. Bé, coses fantàstiques que passen per l'any, doncs entenem. Muy bien, ya te tenemos. ¿Dónde llegaste tú? Llego en Fuerteventura, de las Canarias. ¿Y qué pasó cuando llegas ahí? ¿Ya estoy en Europa? No. ¿Billetes en los árboles? No, el primero hay la Guardia Civil que viene con policía. Te van a preguntar dónde quito y quién te hace subir en el patera. Y tú vas a quedar con ellos 3 días. Van a preguntar cómo tú has venido aquí. Y luego hay la Cruz Roja que vienen para ocuparte de las personas que han venido aquí. Te dan ropa, comida y un buen sitio. Bueno. ¿Y después si no te deportan? No. Ellos te han preguntado o ellos han reencontrado un pasaporte con tuyo, te van a deportar. ¿Cómo es que os recuerdas? Sí. ¿Te puedes explicar?
Sí, bueno, les deportacions en calent bàsicament són que en principi, segons la llei d'estrangeria, quan arriba una persona s'hauria d'analitzar cas per cas, estudiar, perquè pot ser una persona que vingui fugint d'algun determinat conflicte o no, però pot ser per persones que la seva vida corri perill, també per fam, perquè és un altre tipus de perill. I en principi, segons la llei d'estrangeria, s'hauria d'analitzar cas per cas i fer una atenció individualitzada i deportar les persones, tot i que la majoria de persones que venen és per necessitat, però segons els criteris que té la normativa, que no quedi demostrat que no poden tornar al seu país. Però a la pràctica, en molts casos, tot i que és una pràctica il·legal, es fan devolucions en calent, que el que fan és que s'agafa el grup de persones que ve i si, com diu la Mari, poden tenir un passaport i poden documentar de quin país venen i poden tenir les dades, moltes vegades es fa la deportació. O inclús en casos més salvatges, com va passar, per exemple, amb el Tarajal o amb altres coses, amb les tanques de Melilla, directament s'han agredit i s'han posat persones molt perill. Però feta la llei, feta la trampa, això sí que molts ho saben, i què fan? Pues diuen que no tenen passaport, molts no en tenen de veritat, o diuen que en vez de Amadi Sou se llama Mustafa no sé què i és de Mali. Llavors, com que el país d'origen no el reconeix com a Mustafa, perquè no lo és, no el poden deportar. Sí? I llavors te suelten i te diuen, pues ala, espavila, no? No. Quan te viajan con Cruz Blanca, hay Cruz Roja, y hay una asociación también que se llama Cruz Blanca. Ellos también se ocupan de tu, te van a preguntar dónde vas, si tú vas a continuar o tú vas en Francia, Portugal, y tú vas a quedar aquí. Por ejemplo, la mayoría de nuestra, mi acompañante, la mayoría van en Francia. Pero como yo prefiero de venir aquí en España y ya está. Vale, espera un momento. Ya tenemos a Madi aquí que acaba de llegar. Quines limitacions i quins problemes té la Mari? A veure, què pensais? No, la llengua... La llengua. Malang, a Mari, ¿podéis hablar un momento entre vosotros? Hablad, hablad, no nos insultéis. Va. Pregunta de algo. Mara, ¿a qué fue muy ese diablo de mandar con la cola? Con el alcalde también. Sí, vale. Alcalde, a venir. Yo, a cómo fue ese día uno lo mandé a con la fana por irse a Moino. Ya, yo cuando es para darnos. Ya, hola, mal, y la otra cola longa, y la otra cafa por un molga, muy a mandé a con. Uno está aquí, no sabes hablar. Ya, vale, ahora mandé a venir. Claro, es que este es el objetivo, alcalde. El objetivo es que, aunque es troben ells cuando arriben aquí, és el mateix que vosaltres heu sentit de què estan dient. Claro, perquè sí? El tipo en el que està parlant és com és així. Perquè si nosaltres hem vingut aquí a Espanya per buscar grups, saps? Perquè el país, l'Àfrica, com nosaltres, perquè l'Àfrica, el gobierno como no escudo a las personas. Por eso nosotros, para vincular, buscar fruto, para mantener algo para nosotros, para sus familias. Claro. Ya, porque si no tienes un mancha, ¿qué haces? ¿Cuántos años estás aquí? ¿Cuántos años estás aquí? Yo tengo aquí 17 años aquí. 17 años, España, 2006, estás aquí. És a dir, que tu, els teus fills, els coneixes? Quan tu vas marxar, tenies un nen? Sí, tinc un nen, una nena.
hasta ahora no vi. No, porque nosotros también como vengo aquí para buscar futuro sin problemas, para portarte, ¿sabes? Aunque no, nosotros también no me agrada para molestar a personas aquí, para solo buscar la futuro, donde tenga, mejor. D'aquí 17 anys us voleu a tots parlant així, eh? Quant temps va ser per aprendre la llengua? ¿Cuánto tiempo estuviste para aprender la lengua? ¿Cuánto tiempo has tardado en aprender? En castellano, sí, ¿no? Eso aquí, hace 2 años, pero como antes de venir aquí yo estoy estudiante y mi facilidad para cuando llego aquí estudiaba solo y ahora voy al cole para aprender castellano y catalán. Bueno, y tiene una base muy buena, que es que ella había ido a la escuela, por tanto, todo el tema de l'aprenentatge es muy diferente. Tenemos la lengua, ¿vale? Continuem. La lengua, imagineu-vos que arribeu a un país on tothom parla com la mare. És un sentiment com es diu allò? Indefensió. Això? Brutal. Què més? Quins altres problemes creieu que tenen? Allotjament. Allotjament. Tu vas venir a Sabadell, no? Quan va tardar arribar a Sabadell? Quan tardaste a llegar a Sabadell? Aquí, quan... Quan llegaste a Sabadell? Aquí, yo llego aquí en 2021. 21, llevas 10 años aquí. ¿Dónde has residido durante este tiempo? Todo ¿Dónde has vivido? En Sabadell. ¿Pero en qué tipo? Casa. ¿Dónde vives? ¿En qué casa? ¿Piso? Sí, en un piso. ¿Un piso? Sí. ¿Compartido? Sí, pero no. Vivo con una familia que me han dado una habitación. Vale, es un caso un poco excepcional. O sea, has conseguido la lengua, has conseguido una residencia, pero a nivel de trabajo continúas buscando chatarra. Sí. ¿Y has intentado regularizar papeles? No. ¿Qué dificultades hay para regularizar papeles? Pero aquí como yo no, mi padrón no llega a 3 años. Vale, tienes que esperar los 3 años. El horizonte són 3 anys? Bueno, el tràmit més habitual pel que la gent es regularitza, la gent que es pot regularitzar, és a partir dels 3 anys, perquè el reglament social és un tràmit habitual entre la gent que... L'estat, en general, si per alguns casos de més temps, seria... Bueno, clar, 3 anys que es puguin acreditar. O sigui, s'han de demostrar 3 anys de padró, com a mínim. Això vol dir que primer han de poder arribar, un cop arriben no sempre és fàcil que es puguin empadronar des del primer moment, perquè moltes vegades hi ha la dificultat, pot hi haver la dificultat del tema del passaport, si han vingut amb... Depèn de com hagin vingut, potser no tenen passaport, o potser n'han perdut amb el viatge, o potser se'ls ha caducat, l'han de renovar. Hi ha consulats que per poder tramitar un passaport demanen un padró i per poder-nos empadronar necessitem un passaport, amb la qual cosa, amb vigent, moltes vegades aquí hi ha el peix que es mossega de cua i aquest ja és la primera dificultat. La segona dificultat és tenir un habitatge on ens puguem empadronar, que tampoc és tan fàcil. I moltes vegades durant aquest procés es van perdent temps, llavors parlem de 3 anys, però 3 anys que es puguin acreditar territori i a part han de ser continuats. També es poden trobar casos de persones que en algun moment es donen de baixa del padró o es canvien d'allotjament, no es poden empadronar a la següent habitatge on han de residir i si la baixa és de pocs dies no passa res, però quan passen diferents mesos aquest padró es trenca i torna a començar el procés des de zero. Llavors ens podem trobar amb gent que porti molts anys al territori però que realment no pugui acreditar aquests 3 anys. Però és que tot i tenint els 3 anys, per l'arrelament social, entre altres requisits, hem d'aconseguir una oferta de feina. Una oferta de feina que no és una oferta de feina qualsevol, és una oferta de feina amb uns mínims, amb un sou mínim, amb una jornada completa, amb una persona o una empresa que acrediti que em vol contractar i que ha d'esperar contractar-me de forma legal a que estrangeria digui que tinc un permís de treball per poder-me contractar, que tampoc és tan fàcil. Llavors, parlem d'aquest que és el tràmit més habitual, però és un tràmit així tot molt complicat, perquè la llei d'estrangeria a nivell espanyola no està pensada per regularitzar les persones, està pensada perquè les persones vinguin des del país d'origen amb un visat o amb un permís de treball que és pràcticament impossible pel perfil de persones que necessiten entrar a territori espanyol.
Llavors no és una normativa per regularitzar persones, és una normativa més aviat al contrari. Si us sembla a nivell del públic alguna qüestió, podeu començar-la a posar, eh? I si tindrem un debat més complex. Entre les diferents organitzacions que feu ajudant els immigrants, quantes persones teniu controlades? Què vol dir que va ser? De tot. Coneixeu. Que per tant estan residint a Sabadell. Estan residint a Sabadell i no tan sols no tenen papers, no deuen tenir ni número. O sigui, no existeixen des del punt de vista d'empadronament, d'afiliació a cap empresa ni on. O sigui, estan indocumentades d'un res total, no? O existeixen. A quins llocs figura registrat? Qui ho sap que existeix? Bueno, ho saben les entitats que la tenem, si està empadronat ho sabrà padró, si ha pogut tramitar la targeta sanitària ho sabrà la Generalitat i depèn dels tràmits que hagi pogut fer, però evidentment hi ha moltes persones que no consten i estan invisibilitzades, sí, perquè ja, no... Ja heu dit que quan estan en condicions ja no estan amb vosaltres, per això es preguntava, amb vosaltres, controlades, orientades, ajudades, com vulguis dir-ho, quanta gent hi ha a Sabadell? Aproximadament, entre tots ho deu saber, o cadascú té els seus, no? Clar, sí. Clar, cada entitat tenim un registre de les persones que atenem anualment. Però, clar, hi ha, per exemple, en el cas de l'SCAI, com és una entitat que es dedica sobretot al tema jurídic, atenem un volum de persones bastant important. Llavors, que tinguéssim registrades del 2023, tenim registrades 1.706 persones, tot i que seran moltes més, perquè no a tothom. Hi ha persones que fan consultes telefòniques, que truquen, que envien correus electrònics, que fan consultes puntuals a la recepció i no arriben a tenir un assessorament jurídic, però aquestes són persones que hem atès durant el 2023, però n'hi haurien moltes més. I coincideixen amb les de colors del món? No. Colors del món som una entitat superpetita que l'any passat vam atendre 27 persones només, perquè nosaltres ens dediquem a acompanyar-los durant tot aquest temps, però tenim una capacitat molt limitada i fins que no hi ha nanos que surten, perquè ja tenen papers, ja estan en feina, ja estan, no? Han aconseguit els seus objectius, no n'entrem d'altres. Per tant, nosaltres dades de quan hi ha no en tenim. I amb la vostra experiència us en sortiu amb un volum important o no de casos? És a dir, regularitzeu casos? Sí, de fet aquest nois d'aquí, jo sempre m'emociono perquè parlen de que el seu somni és tenir papers i tenir feina i poder anar a veure les seves famílies, i tots estan amb papers, estan treballant i estan superbé. Llavors dels 27 l'any passat, 8 van aconseguir permís de residència i treball a través d'ofertes que se'ls van fer, i dels 8, els 8 estan treballant. Entre 1.700 consultes o persones que heu conegut i una vintena de casos que voteu vosaltres, hi ha un diferencial enorme de gent que no sabem exactament quin és la seva línia. Hi ha moltíssima gent que acaba d'arribar i que estan en processos migratoris i que estan en situació sense llarisme, que són els que et refereixes tu, i que hi ha entitats, però que no és ni Colors del Món ni SCAI, sinó que, perquè l'SCAI va per aconseguir els papers, no per empadronament. Això ja és com un segon nivell. Però les entitats que estan treballant amb sense llarisme, ens els trobem, i ho dic perquè jo treballo, repeteixo, Acto Vallès, i en aquest sentit sí que els atenem, i cada setmana arriben 3-4 persones noves que acaben de sortir de la patera i venen aquí. La gran majoria no tenen passaport, per tant, si no tenen passaport no es poden empadronar, si no es poden empadronar no poden tenir targeta sanitària i no comença el compte enrere. Això Acto Vallès, si parléssim amb Càritas, amb Creu Roja i amb totes les entitats que tenim, ningú sense sostre, serien... i tots els que no arriben a les nostres entitats, perquè també segons la nacionalitat tenen uns perfils o uns altres molt diferents. Àfrica, els processos migratoris venen primer homes, sols, en canvi a Sud-amèrica habitualment, no tothom, però habitualment venen dones i no es dediquen a la ferralla, sinó que es dediquen a o prostitució, en som conscients, oi? Que una de les sortides que...
70-80% de les prostitutes d'aquest país, de les treballadors sexuals d'aquest país, són migrants, i si no, tot el tema de servei domèstic. Llavors, homes fa ratlla i dones tenen un altre perfil. Una pregunta per allà baix. Jo voldria preguntar, primer felicitar la tasca que feu aquestes entitats. Voldria preguntar per què en aquesta taula no hi ha l'Ajuntament. Sí, l'Ajuntament té una responsabilitat. Serveis socials, per què no hi són? Què fan? Què no fan? I quina és la relació que teniu vosaltres amb l'Ajuntament? Bueno, per què no hi són, suposo que... No sé si els ha convidat o no. Hem reproduït un acte que hi va haver-hi i sabem que és una primera passa i que primer que veníem parlant de l'Ajuntament. I bueno, la nostra relació és... des del principi l'Escai va néixer com una iniciativa ciutadana i després al cap d'uns anys sí que es va demanar el suport de l'Ajuntament, perquè la veritat és que és l'administració pública i és qui té la responsabilitat d'atendre les persones. I tot i que es podria fer molt més del que es fa, segurament, però bueno, a nivell de Sabadell, tot i que l'Escai és l'entitat referent en matèria d'immigració i de fet atenem principalment a persones de Sabadell, però sí que hi ha persones d'altres municipis propers que també fan consultes, però amb un volum molt més minoritari. A través de l'Ajuntament de Sabadell, pues, és el major finançador de l'entitat, és així, és l'Ajuntament de Sabadell. Coneixeu experiències d'altres ajuntaments en què hi hagin hagut resultats diferents dels nostres? Hi ha algun ajuntament exemplar, alguna ciutat exemplar? País Basc. Així proper, no. Al final és que es destinin molts més diners a l'atenció a persones. És tan simple i tan difícil com això. L'Ajuntament sí que fa coses, Colors del Món ens dona subvencions que gràcies a això podem tirar endavant. Tenim la mà d'obra que és voluntariat, però els aliments que dèiem que rep la Madi i els nois és a través de suport de l'Ajuntament, no només de l'Ajuntament, sinó que també tenim altres subvencions. El que passa que, clar, i és tan complex el tema migratori que no sé fins a quin punt només pertany a l'Ajuntament, pertany... Hi ha una cosa que és la clau, que és la llei d'estrangeria. Mentre hi hagi aquesta llei d'estrangeria, continuarà arribant persones que el que volen és treballar i no se'ls permet treballar. Llavors, en l'àmbit local sí que hi ha certa responsabilitat, però bueno, ens en podríem anar molt enllà. Tinc dues preguntes més. Una pregunta que volia fer, és a dir, a nivell de la llei d'estrangeria, quan interessa, quan s'ha volgut, com el cas d'Ucraïna, no? Vull dir, s'han pogut regularitzar aquests temes. Per què això no es pot fer extensiu amb tots els temes? Aviam, per què? Bueno, és voluntat política. Sí, sí, no es fa. Sí, bueno, sí, això ja ho tinc clar, però vull dir, quina força es podria fer perquè realment això es pogués estendre? Tu pots dir... de la mateixa manera que van venir tants ucraïnesos o el que sigui, tu pots acollir 1.000 persones, i aquestes persones, o 2.000, o 50, és igual, les has de poder canalitzar per la mateixa... Bueno, en el cas d'Ucraïna, aquesta llei estava feta de fa molts anys, perquè és una llei per desplaçaments temporals en casos de conflictes greus, i fins al que va esclatar el conflicte d'Ucraïna no es va posar a la pràctica, quan hi havia hagut altres molts conflictes pel qual es va posar a la pràctica. Però bueno, hi ha gent que sent més propera a Ucraïna que a altres països, i la realitat és aquesta. El govern té molt a dir, però també la ciutadania, també. Sí? Perquè votem. Bàsicament. Vol dir, la Raquel vol dir perquè votem. Sí. Jo vull llançar un punt de vista per la Bosch, de cara a properes, perquè em sembla que tot és un problema econòmic. O sigui, jo crec que Europa, en Catalunya, Espanya, Europa, hi ha demanda de mà d'obra. Bueno, molts d'aquests nois, que encara, mentre que no aconsegueixen papers, alguns tenen feina i estan treballant en diferents llocs, en negre, al camp, on sigui,
Vol dir que d'alguna manera hi ha interès en la mà d'obra, perquè nosaltres hi ha una sèrie de feines que ja no hem ni necessitat ni ganes de fer-la i necessitem gent de fora que la vingui a cobrir. Aleshores, sembla que no hi hagi interès de regularitzar-los o que els estigui bé pagar molt per sota del salari mínim, etc. I jo crec que s'hauria de pensar que s'ha d'arreglar, de resoldre per aquí. Perquè això seria la cadena, començant per dalt, la que arribaria, diguem, a l'inici. I mirant-ho diferent, us imagineu que tota aquesta colla que han arribat de nois es declareixin en vaga durant un mes a tota Europa, o a Catalunya, o a Espanya, o en un camp, els empresaris es quedarien fotuts i s'aniria el negoci en l'aire. Plantejant-s'ho així, sí que s'hi mutarien, perquè és molta la quantitat de mà d'obra que ha arribat de fora. Si no, on estan dels 6 milions als 8? Què hem passat? Tot això és mà d'obra, que s'ha... i bona part no es facilita regularitzar-la. No té gaire sentit per mi. Hi ha hagut alguna experiència de formació professional? És a dir, contemporània, mal viure amb algunes feines, fer algun tipus de mínima especialització que després obri possibilitats futures? Coneixeu alguna experiència? O seria una demanda que podrien fer les administracions de que col·laboressin amb aspectes d'aquests? Bueno, sí, a nivell legal hi ha un tràmit que s'ha obert amb l'última reforma del reglament d'estrangeria, que és el reglament per formació, que és per persones que portin un mínim de 2 anys aquí, tornem a estar amb el tema del padró, que l'hem de poder acreditar, i que les persones es comprometin a fer un determinat tipus de formació. Un dels inconvenients que té aquest tràmit és que en un primer moment aquest permís és només per formar-se i no autoritza a treballar, i després per poder tenir aquest permís de treball, fins ara amb la normativa d'estrangeria actual, hi ha possibilitats que es canviï, però fins ara amb la normativa actual les persones han d'aconseguir una oferta de feina i només pot ser de la mateixa activitat per la qual s'hagin format. És a dir, si hem fet una formació professional de mecànica, doncs han d'aconseguir una oferta de feina de mecànica i tenen un temps determinat per poder fer aquest canvi i poder tenir els menys de treball. És a dir, tampoc és l'odissea i no és gens fàcil, però bueno, seria una nova via que existeix. I només un apunt, aquests cursos, això es fa amb cursos del SOC, els cursos del SOC de 3 mesos, no? Perquè a vegades es pensen que és, doncs faré un curs de llengua, no, són cursos especialitzats, en català molts, i que necessiten un nivell mínim. Molts dels nois que venen d'Àfrica, molts no, però hi ha una part important de nois que venen d'Àfrica que no han estat alfabetitzats al país d'origen. Per tant, si ja no hi ha una base d'estudiar més el canvi d'idioma, que molts l'alfabet que coneixen és l'àrab, no el d'aquí, no sé com, llatí, no? Seria? Al final aquesta llei molt em permetrà, jo que soc molt poc políticament correcte, que està pensat no per africans, està pensat per persones sud-americanes que controlen l'idioma, que venen aquí i que no els costarà gens fer aquest arrelament per formació, però tots els ferrellaires no entren. La MADI, volem fer arrelament per formació amb la MADI, perquè la MADI sí que té un nivell que s'haurà d'esforçar moltíssim, perquè tot i que és dels que parla millor, veieu com parla, no? Nosaltres insistim molt en l'idioma, però li costarà fer un curs d'electromecànica, o no? Doncs haurà d'accedir a aquest tipus de curs. Llavors aquesta possibilitat de llei d'estrangeria no està pensat. Està pensat per un cert tipus de migrants, no per tothom. Els estudiants de què viuen? Sí. Sí. M'agradaria comentar una mica. Jo crec que si ens quedem en que hi ha una llei que és injusta, quan dic que ens quedem, vull dir, reconec que hi ha una llei que és injusta, una llei que no facilita, i no només això, sinó que a més unes polítiques després socials que fan un tipus de cursos que si no saben l'idioma, o sigui, això és una realitat. Això és una realitat i és una qüestió que no hem de perdre de vista, però a mi m'agradaria aterrar a nivell local, no? S'està preguntant si hi ha altres experiències.
jo no sé si hi ha altres experiències o no, però en tot cas sí que penso, m'agradaria que hagués voluntat, i m'explico. Una cosa és el que a nivell global es demana per tenir un padró o no, per exemple, i una altra cosa és el que l'administració local pot fer de més perquè la població que està en el seu territori pugui tenir aquest padró. El padró dona, obre moltes portes. El padró obre moltes portes. Per tant, si la llei d'empadronament de no sé quin any, de no sé quin govern diu que fa falta que hi hagi un passaport, és un exemple, si tenim una realitat de gent que no té passaport, jo crec que és obligació de l'administració local plantejar-se què fer, perquè una cosa és el que pugui dir la llei o no, i una altra cosa és què pot fer l'administració local per solventar o amortir els problemes que la gent té al partir de no tenir padró. Una altra qüestió, es parla molt del tema econòmic, i és veritat, és veritat. El que passa és que si reclamem subvencions per poder donar-li o portar a la gent que estem treballant amb ell o atenent a fer, no sé si ho al cinema, que està bé, jo penso que amb això no és suficient. Per tant, l'administració local també ha de veure quines polítiques socials fa, més enllà dels convenis amb les entitats, quines polítiques promulga, perquè l'atenció a la gent que ve de fora, que no té papers, pugui ser molt més solidària, pugui estar molt més estesa. Avui per avui es queda en entitats concretes, jo em pregunto, no? I això, lògicament, cada entitat fa el que pot, no? Però les persones que venen de fora i no tenen paper viuen en uns barris, viuen en uns pisos, en uns blocs, és a dir, s'està potenciant, s'està treballant des d'una perspectiva comunitària que aquestes persones que venen de fora, que no saben l'idioma, que no tenen calés, que no tenen on viure, s'està treballant perquè hi hagi una xarxa més enllà de les limitacions legals, que hi hagi una xarxa perquè se sentin realment acollits? I no, insisteixo, no parlo d'una entitat o dos, parlo de com des de l'administració es promociona que aquest nivell d'atenció sigui molt més transversal i no burocràtic. La realitat és que tenim... Mira cap allà, mira cap a un altre costat, mentre l'Ajuntament miri cap a un altre costat. Tenim l'Auret i ja sembla que ha fet no. Tenim un nivell de l'Estat, tenim un nivell de govern català, tenim un nivell d'Ajuntament, tenim aquestes persones immigrades, també tenim altres sectors, com els menes, els nanos sense assistència que no venen, i en general hi ha més intervenció d'entitats socials resolent problemes, encara que sigui per fer-li un favor a l'administració o l'administració que delega la feina amb entitats socials, que no altra cosa. És a dir, que feina organitzada administrativament és molt dèbil. I resulta que de nivell d'entitats tenim les que tenim. És a dir, en aquest cas estem parlant amb dues d'una dimensió relativament petita enfront a un problema que hem vist que és una dimensió bastant més grossa. Per tant, diguem-ne, el salt que hi ha entre el que podria fer o hauria de fer l'administració i qui treu les castanyes del foc, que són bastant les entitats socials, el salt és enorme. Per això ens ha interessat i hem de fer aquest acte i continuar treballant-lo. Però, tant en aquest cas com en nanos joves, estem sempre en un salt absolutament espectacular. Hi ha alguna veu més? Qui? A prop. Jo sé que l'administració molts cops no vol donar facilitats perquè sempre quan més facilitats hi dones en aquest món més marginal es crea el que es diu crida, no? I el que no volen ningú és tenir problemes. O sigui, tothom mira cap al costat i diu no, perquè si a Sabadell es munten coses ben fetes, que és el que hauria de ser, diuen a Sabadell vida. Això es va passar una experiència que es va voler fer en un moment durant que no hi havia aquesta migració, si hi havia uns menjadors per tota aquesta gent que estava al carrer i totes aquestes coses. I la gent va dir no, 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 perquè si fem això a Sabadell ens ompliran de gent que del carrer vindrà cap a Sabadell. I aquest és el problema que hi ha a l'administració. La pregunta era dir
vosaltres esteu també en teniu altres xarxes, quan algunes reunions o coses aquestes? Amb ajuntaments? Sí, o en altres llocs. A nivell de... com a Colors del Món, repeteixo, som superpetits, som un equip de voluntariat que la veritat és que ens dediquem a la intervenció directa, a millorar la qualitat de vida i acompanyar aquests joves, i no fem molt més enllà perquè és que no tenim recursos com per poder-ho fer, recursos humans, em refereixo. Amb Sky, que hi coneixem d'altres? Sí, com a Sky participem en diferents taules i consells, algunes són només com a entitats i algunes són d'entitats i amb col·laboració algunes de l'Ajuntament. D'altres ajuntaments? Sabeu què passa a Barcelona? Sabeu què passa a Terrassa? Amb aquests dos ajuntaments particularment no. Per exemple, nosaltres també tenim un projecte a Barberà del Vallès i llavors també coneixem una mica com és el sistema Barberà del Vallès, el que passa que és molt més petit, llavors és tan diferent. No, jo deia també, perquè amb això és, ara jo parlo des d'una comarca... Una mica més a prop. Jo parlo des d'una comarca que és el Priorat i tot, i resulta que realment, i això és venen ja l'administració via gent, per dir el despoblament, però no, vull dir les necessitats que hi ha agrícoles i altres coses, i llavors diuen, venen i van i expliquen, diuen, no, és que hauríem de fer, tenim terres perquè vosaltres puguem vindre gent joves. Passa que la gent de joves no hi ha per anar al camp. Llavors, hi ha fórmules que podrien ser aquesta gent, hi ha molta gent que podrien dir, no dic al camp, dic en altres sectors, que estarien disposats si hi hagués una integració, que també seria molt positiu per tots nosaltres, perquè gent jove, que més o menys alguns ja tenen formació, i ostres, és una mà d'obra, una mà humana que és molt interessant pel país que ens estem envellint i s'està faltant de llocs de veritat, a part de Catalunya està despoblada, falta mà i no hi és. Hi ha gent que està disposada, o sigui, hi ha gent que deixa les terres perquè vingui gent. Dius, ostres, una llàstima perquè són gent jove que es poden recuperar-se. Però clar, també ha d'haver-hi complicitat d'empreses. Jo he vist algunes empreses que agafen i diuen, sí, no, encara et dono feina i per què? I després ja et buscaràs la vida quan tinguis el carnet, no tinguis el carnet. Però ha d'haver-hi complicitats també. Ja està. Suposo, eh? Sí, hi ha d'haver complicitats. També és veritat que totes aquestes coses només poden ser possibles quan ja tenen papers. Mentre no tinguin papers és molt complicat per tots els tempos. De fet, la Generalitat de Catalunya, no sé si coneixeu una subvenció que van treure per entitats i per ajuntaments que es diu ACOL fa uns anys. De fet, els que veieu aquí, l'Agu i el Gusta, els vam poder regularitzar gràcies a aquesta subvenció. El primer any que ho vam fer ho vam provar i ens va sortir bé, que és que la Generalitat dona una subvenció a entitats i a ajuntaments per poder contractar, és a dir, et donen els diners per poder tenir el sou per després poder regularitzar aquestes persones. I amb aquesta iniciativa sí que hi ha bastantes places, no? L'Ajuntament de Catalunya. Ah, Catalunya. Eren com unes mil places, ara ho dic molt així de memòria, però eren mil i pico, i és una cosa que van promocionant. El que passa que tot això és molt complexa i que sempre diem, no? Jo tenim una voluntària que diu les idees són idees, però després baixar-ho a la realitat, topem amb la llei d'estrangeria, topem amb que a vegades pensem que ells volen una cosa però que no els hi demanem, no? Perquè potser no volen estar al camp treballant. I llavors el que ens passa moltes vegades és que des de la bona voluntat, des del voler-los ajudar, des del voler-los acompanyar, els hi muntem coses que no els interessen i que quan ho tenim muntat i ja tenen papers, pues se larguen, pues perquè el que els interessava eren els papers, però ells no volien estar al camp o no volien estar en aquesta empresa, sinó que ho van fer només. I llavors això té un perill, perquè a sobre que els he ajudat, a sobre que jo he anat, anem alerta també amb aquestes iniciatives, perquè els hi demanem molt poc el que necessiten i el que volen. Tenim tres paraules més demanades, ja hem d'anar una miqueta... No esgotarem el tema avui, en absolut. Fa anys que a mi em sorprèn la unanimitat de l'expressió no tenir papers. I no m'aclareixo. M'agradaria que em poguéssiu dir
quants n'hi ha de papers d'aquests que es necessiten, perquè no deuen ser tots els del món, i de la concreció amb quina ordre o suficiència hi ha. Aviam, si m'aclareixo. Quants hi ha, a què et refereixes? Quantes persones? Quants papers? Quants papers? Quins papers? Bueno, hi ha algun que serveixi per tots, o hi ha d'haver-ne diversos, es necessiten moltíssims i molt complexos. Bueno, és el que dèiem abans, és que el principal inconvenient és que la llei d'estrangeria no està pensada per poder-se fer tràmits des del territori. Llavors, hi ha determinats tràmits que es poden fer, però és el que la llei d'estrangeria anomena vies excepcionals, que en principi és per casos molt excepcionals. Llavors, es demana molta documentació i sobretot aquesta documentació és molt complexa d'aconseguir. El primer és que la persona ha de poder sobreviure aquí uns quants anys sense tenir documentació que li permeti treballar ni tan sols residir, fins que demostri que porta aquí uns quants anys i pugui fer, en el millor dels casos ara, el que dèiem abans, un arrelament per formació o un arrelament social, però han de portar 3 anys. I a part d'això... Us sembla que anem acabant? Fem 5 casos? Perdó, que no m'ha dit el nom de cap paper. No, és... Passaport, empadronament, contracte de treball, antecedents penals. No tenia antecedents penals, ni al país d'origen ni aquí. Aquests són els mínims. I quin val i quin no val? Formulem les preguntes que queden. Molt ràpid. Jo donar-vos les gràcies per aquest bany de realitat que ens heu donat, per el testimoni i per el que hem sentit avui aquí. I sí que estic d'acord amb que s'ha d'apretar l'administració i hem de tots ser molt conscients de com exigim canvis, però també, després d'aquest bany de realitat, com els comencem a mirar nosaltres, com a ciutadans, jo crec que els hem de mirar diferent a partir d'ara, ho hem d'explicar als nostres amics, coneguts, qui són, què fan i quina és la seva realitat. I possiblement, si els mirem diferent, també anirem canviant cosetes. No, només volia fer un apunt de la complexitat. Hi ha nois i noies que han arribat aquí, de la manera que sigui, i que tenen estudis primaris, secundaris, fins i tot alguns part universitària. Però els que tenen els secundaris, més o menys cada país, sabem que això cada país és diferent, resulta que per entrar en la línia legal espanyola de coneixement i d'universitat, o de formació professional primera, segona, tercera, han de superar un examen lliure de l'ESO. Tots els aquí que tenen carrera o que tenen el batxillerat o que tenim el batxillerat, si ara ens fessin un examen d'ESO, quants el podríem passar? La llengua, el coneixement, la multiplicitat i tots els 3 cursos en un moment. És una cosa, pràcticament, ha de ser un crac que pugui passar. Això és un punt més de dificultat. Ja serà ràpid. Volia preguntar a la Madi. Va arribar, diguem-ne, a Canàries. I de Canàries, per què vas venir a Sabadell? Com va anar aquest tema? Vull dir, vas triar tu, és una estructura, no sé com funciona això. Vull dir, hi ha un sistema que digues tu vas aquí i tu vas allà? Té una última pregunta i després respon la Mari i ens tanca l'acte. No, però jo preferiria de venir en Barcelona, però com jo no coneixes nadie i yo he llegado aquí, pero no conozco a nadie. Pero para preguntar a la gente y ir a encontrar las buenas personas son de África, no. Te van a demandar. Va ahí, hay una persona que yo que una habitación. Te van a dar habitación y tú la pagas cada mes. Yo sobre el tema del padrón sí que volia dir que l'obligació de l'Ajuntament és empadronar. S'acabó. I han d'empadronar, i en cas que no s'empadroni, podeu venir al síndic i ens ho dieu. Però fins i tot, un dels problemes que sí que s'han trobat és que molta gent està en habitacions rellogades i el propietari els diu no et deixo empadronar. Encara que els diguin això, l'obligació
però de l'Ajuntament té el compromís, i fins on em costa ho està fent, i si no m'ho dieu, d'empadronar-les igualment. Encara que el propietari digui que no, si no ho estan fent, dieu. Sí, sí, sí. Però tal com ho fa és, i tranquil, t'empadronarem perquè l'obligació del propietari és empadronar-te, i és cert. Però els hi diuen, fes una instància i vindrà un inspector a veure si realment vius allà. A partir de les 3 de la tarda és policia, hi ha dos inspectors. Llavors, tenim a nois, i això ens està passant, tenim a nois que viuen en habitacions rellogades, que aquestes persones estan cobrant prestacions i que es pensen, tot i que no és així, però que es pensen que si relloguen habitacions els hi trauran les prestacions, que els hi diuen, si t'empadrones aquí et faig fora. I la solució que posa l'Ajuntament és aquesta. Doncs aquest tros següent no hauria de ser el gran. Si passa, parlem-ne i veiem-ho. És a dir, el cop més que hi ha és de no anar-hi. Aquesta és història. Llavors, Esther, el segon dia ens asseiem i ens ho mirem. Hi ha molts problemes amb el tema d'empadronament sense domicili fixe. Sí que és veritat que, per exemple, a Tovallès ens permeten fer empadronaments a gent que estan vivint al carrer-carrer o amb vehicles, i que nosaltres podem certificar. I cada 3 mesos hem d'enviar una relació que ens porta pel camí de l'amargura de tothom que està empadronat, que en tenim 60, 70, 80, no ho sé, molts, que estem, ens comprometen a fer un seguiment d'aquestes persones. Ens tenen així. És veritat. Nosaltres el que fem és, pues, si t'empadrones aquí, tindràs que estar vinculat a nosaltres durant tota la vida, perquè si no, la nostra obligació és donar la baixa, de baixa, perquè és l'acord que hem arribat. Si no, també, si els coneixen des de serveis socials, els empadronen a Rambla 22. Però a Rambla 22, a la que els hi perden la pista, els donen de baixa. Què passa? Que la Madi se'n va a serveis socials i li diu, hola, em dic Madi, acabo d'arribar, no tinc res, i li donaran rebost. En el cas de Colors del Món, el rebost el vehiculem a través de Colors del Món. Aquest noi, de veritat us penseu que els ferrellaires, que es passen 10 hores treballant, que no saben molts ni en quin dia viuen, deixaran els dimarts cada 15 dies a les 11:15 del matí per anar no sé a quina parròquia a buscar, sabeu què és el rebost solidari? Heu vist el que és el rebost solidari? Ho heu vist o no? A veure, unes llenties, uns cigrons, un litre de llet o 2 litres de llet, 4 iogurts cada 15 dies. La gent no deixa de fer això. Per tant, no hi ha seguiment amb serveis socials perquè encima no ha venido. Serà que no lo necessitava tanto. A la segona que fallen, quan molts no saben ni el dia que viuen, perquè recordem, hi ha molts que són analfabets i que nosaltres donem per suposat moltes coses que no és, que no saben. Doncs llavors, ja no van a serveis socials, empadronament fora. El tema de l'empadronament, tots els d'això es pensen que ho tenen resolt i ho tenen molt, molt mal resolt. I, ai, si has dit que podem començar una lluita perquè això sigui diferent, ahí vamos, eh? Hem fet un replanteig general de tot el tema. Raquel, vols dir alguna cosa més? No. La síntesi? Esther? No, bueno, gràcies per aguantar el rotllo. I... A Mari, de tirar algo al final? No, para renunciar todos que han venido aquí, para decir todos gracias, han venido, estoy muy contento para todo. Us havíem demanat això perquè us hem enganyat. Això està molt desactualitzat. Ara el quilo de ferro va a 0,20. Hem guanyat molt, a 0,20. Llavors, hi ha persones que han posat que necessiten 100 euros al dia, hi ha persones que necessiten 70 euros, 15 euros, cadascú sap. Us convidem a que quan arribeu a casa feu els càlculs del que vosaltres gasteu en un dia, dividit per 0,19, per saber quants quilos de ferro cadascú de nosaltres necessitaríem per sobreviure i per poder mantenir el ritme de vida que tenim. Si això ho extrapolem a que cada vegada hi ha més gent recollint ferralla, perquè cada vegada n'hi ha més, n'hi ha molts que ja ni en recullen. No? Tenim alguns nois que diuen, Paqui, si és que no saco nada. Tenim un problema. A part de la divisió aquesta, com a entitat hem fet una primera
assentada sobre aquest tema i, per tant, ens interroga de continuar treballant i aquest tema no deixar-lo endavant. Moltes gràcies a tothom i fins la pròxima.